És el making of d'un dels concerts que es podran veure per BOTV i que forma part de la programació de la Festa Major de Canovelles, una festa adaptada a la nova normalitat i que se celebrarà del 22 al 27 de juliol. L'Ajuntament ha apostat per un model de festa que es podrà gaudir des de casa i on els actes al carrer seran de petit format i amb estrictes mesures de seguretat per evitar aglomeracions. Hi haurà alguna activitat presencial, sobretot algunes de caire tradicional, com alguna carretillada, algun ball de gegants, el castell de focs, que el podreu gaudir des de qualsevol lloc del poble, perquè no serà on el fem habitualment, sinó el farem distribuït per diferents llocs. Voldrem potenciar això, no? El tema de la seguretat, estem en un moment crític, però no volem deixar de banda tot el tema cultural i promoure la nostra festa major. Per això el consistori convida la gent a viure la festa major des de casa, amb concerts i espectacles que es podran seguir a través de les xarxes socials de l'Ajuntament i també per BOTV. Entre la programació, la nit flamenca amb la formació Arraigo i el cantaor Javi Rueda, el concert d'Acustiquem o la màgia del Mago Esteban. Els típics concursos de patates, el concurs d'entrepans, la tapa solidària, però tot demanem que sigui des de casa. Des de l'Ajuntament es fa una crida a la responsabilitat i al civisme per evitar aglomeracions al carrer i fent-ho sempre de la mascareta. Una crida des d'aquí a aquesta seguretat, no? Que la gent no surti al carrer, com estem veient episodis a altres municipis, que la gent surt al carrer sense la responsabilitat i la importància que té aquest virus, no? Aquest any el circ serà la temàtica escollida com a fil conductor de la festa i el pregó, que es podrà seguir en directe per BOTV, estarà dedicat al personal sanitari i als treballadors i treballadores de serveis essencials.